Aquest cap de setmana s'ha celebrat al Pavelló Firal de Vilafranca la tercera edició de la Fira, amb una bona participació de cellers, però amb molt poc públic. Ha estat el cap de setmana de l'onada de calor, i això pot haver incidit en aquesta mancança de públic. De fet, des de l'organització s'esperava una assistència d'unes 1.000 persones i s'ha quedat en una xifra propera a les 200. Sí que hi assistia el regidor de Promoció Econòmica, Joan Manel Monfort, que assenyala que cal donar suport a iniciatives com aquesta que promouen productes elaborats amb respecte pel medi ambient. I bé, malgrat que no ens ha acompanyat massa el temps i per tant la presència de públic, però penso que és important aquest tipus de fires perquè home, aposten per un vi doncs, que fa un salt, que també és important per tots i que té a veure amb el canvi climàtic i que per tant té sentit que estiguem una mica al darrere d'aquestes fires i donant-li suport. Per tant, per nosaltres contents d'estar aquí i esperem que duri molts anys. El que sí ha doblat la participació respecte a l'edició anterior ha estat el Premi Literari, que consisteix en el pes de l'autor en vins. El guanyador ha estat el gironí José Manuel Fuentes, que no va assistir a la recollida, així que el vi se'l va endur, el segon premi, autor també de Terres Gironines.